El govern liderat per Pere Segura continua governant en minoria però amb la complicitat i beneplàcit dels partits de l'oposició que de moment continuen també beneint les decisions preses pel govern vilassacà. Una mostra més la vam tenir al plenari d'aquest mes de juny en què, excepte en un únic punt, el govern va tirar endavant les seves propostes sense cap vot en contra. Fins i tot el principal grup de l'oposició, Ciutadans, va tancar el plenari oferint-se com a soci preferent per consensuar grans temes de ciutat. I avui públicament tornem a estendre una mà a que tinguin una alternativa de 5 regidors més per afrontar temes diferents, perquè nosaltres el que no permetrem és que aquest Ajuntament durant 3 anys estigui a les mans d'Esquerra Republicana de Catalunya i per temes realment importants oferim aquest diàleg obert perquè puguin tindre aquestes alternatives, perquè crec que la política es tracta de debatre, de que tothom participi, però que hi hagi una alternativa forta. Com a resposta des del govern, diplomàcia i mà estesa a tots els grups, sense exclusions. La voluntat d'aquest govern i la meva personalment, és, i així entès jo sempre la política, que és de fer-la copartícip i partícip per part de tothom i que integrar les màximes sensibilitats possibles perquè per davant de tot està el projecte de Vilaseca, és de que hi hagi un màxim diàleg en tot. I sóc conscient també de que això té moltes dificultats. El plenari va servir, entre altres, per desencallar una modificació puntual de la relació del catàleg de llocs de treball per incloure provisionalment una unitat de gestió econòmica per suplir les mancances actuals d'interventor i tresorer al consistori. La promesa de treballar conjuntament una futura relació de llocs de treball de l'Ajuntament va facilitar el consens entre les diferents sensibilitats. L'abstenció dels grups de l'oposició va fer la resta per garantir un nou ple plàcid presidit per Pere Segura, el primer presencial després de la crisi de la Covid-19 i que va seure regidors electes entre l'espai destinat a públic per garantir les distàncies.